una gran oportunitat per Viladecans el poder celebrar 100 anys d'un barri. De fet, va ser el primer eixample important que va tenir Viladecans. Un barri que abans estava separat per la riera, per la carretera, envoltat de camps, i que ara és un barri amb molta activitat, amb molt dinamisme, totalment integrat a la ciutat, i per tant un dels llocs a més on s'està generant més futur per Viladecans, que és tot el parc de negocis i totes les àrees d'activitat econòmica. Per tant, jo crec que mantenir aquest caràcter de poble, de viure al barri, avui amb aquest sopar popular, davant de tots els canvis que té el barri, doncs és una manera molt bona de poder-lo gaudir i celebrar. La verdad es que no, ha sido muy, muy emotivo poder organizar 100 años de un barrio de Sales, aquí en Viladecans. Pocos barrios lo tienen. Entonces nosotros lo que hemos hecho ha sido juntarnos una serie de vecinos junto con el ayuntamiento y poder organizar un evento que sea para todos los vecinos. Cosa que creo que hemos podido lograr después de unos meses de mucho trabajo por parte de todas las entidades que han colaborado, con lo cual creo que ha sido un gran éxito para el barrio de Sales y para Viladecans en general.